A banda i banda del saló principal hi ha aquestes dues sales que tradicionalment se'n deien els estrados. És un nom certament com estrany actualment. Això venia ja des d'època medieval. Eren les sales on les senyores rebien les seves visites i antigament, fins al segle XVI, pràcticament el XVII, hi havia unes tarimes amb estores i coixins i cadires entapissades i tapissos que era on s'asseien a fer les seves labors les dones i a rebre les seves amigues. Eren unes sales de lluïment. Això al segle XVIII, tot aquest muntatge desapareix i es manté el nom dels estrados, d'aquestes dues sales, se'n van seguir dient els estrados, però no hi ha tarimes, sinó que hi munten aquests cadirats, tot aquest mobiliari típic de saló, i era on normalment un cop a la setmana les senyores de la casa rebien les seves visites, feien les seves tertúlies i el saló principal es reservava per les grans solemnitats. Aquí, en aquestes sales que comuniquen amb les habitacions principals, hi havien passat, doncs, al llarg de la història de la casa, tota mena de personatges i d'esdeveniments que han anat marcant el devenir del Palau Moja com un centre important de la vida de Barcelona.